Moltes gràcies per l'assistència. Estic avui un poc nerviosa perquè és, per a mi, molt emocionant. És la meva primera actuació en públic com a acadèmica i és un goig presentar un amic, un gran treballador de la promoció del Valencià. Ens coneixem dels ajuntaments i per a vostès el coneixeran, ah, sí, hi ha molt de públic assistent de la Universitat de València, com el professor que és. Per a mi, repetís que és, és un goig, és un plaer presentar Francesc Martínez Sánchez, doctor en comunicació, llicenciat en geografia i història, mestre de Valencià, mestre de molts mestres, màster en comunicació i periodisme per la Universitat de València i màster en comunicació ambiental per la Politécnica de Madrid. Ha treballat com a periodista en Levante, en Canal Nou Ràdio, en El País, l'edició valenciana, en Ràdio Cadena, Rato, ha coordinat diversos periòdics quasi tots de l'àmbit de la comarca de l'Horta, en què hi residix, com l'home de Picacent, el, pic, el bolletí d'informació de Codella, de casa a casa de Picanya, ha sigut cap de gabinet de premsa del Consell Metropolità de l'Horta, de la Mancomunitat de l'Horta i de l'Ajuntament d'Aldaia. És precisament a l'Ajuntament d'Aldaia on el vaig conèixer, perquè està, és, és el tècnic lingüístic, com vos dic, està escrit a l'àrea de promoció lingüística de l'Ajuntament. És professor associat de periodisme d'esta universitat, de la nostra, la Universitat de València i a més és col·laborador de SAO des de 2001. Precisament del llibre que presentarem en guany, eh? el, el llibre de, de premsa valencianista i el de SAO és del que moltes d'aquestes reflexions ens parlades avui. Les publicacions que destacarem serà la més recent, Premsa valencianista, repressió, resistència cultural i pressa democràtica 1958-1987 i la revista Saú, de 1976 i 1980, ah, fins a 1987. No és l'única de les publicacions, també Cristians i Esquerrans Nacionalistes, o Periodisme contra les Cordes, el Valencià en els mitjans de comunicació, li que perdenes en el 2010, i Periodisme local i comarcal, la comunicació valenciana de proximitat, publicada per la Universitat de València en el 2010 també. Té moltes més obres, però jo crec que paga la pena que escoltem les reflexions que s'han prodigat al voltant d'aquest mateix llibre premsa valencianista. Li havia demanat que fes la conferència un poquet més curta per tal de poder, com que això sempre passa, que sempre anem curs de temps, per tal que vostès puguin intervenir. No vull estendrem. Francesc, des de paraula. Sí. Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, eh, volia agrair a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i a la Facultat de Filologia eh, haver-me convidat a l'acte i també volia fer dues felicitacions ràpides. Eh, en primer lloc, al eh, Departament de Filologia Catalana pel seu 40 aniversari, també a l'Acadèmia Valenciana, per aquesta nova etapa de retrobament de, de postures abans enfrontades i d'incorporació de persones eh, acadèmiques d'àmbits lingüístics importants en la llengua, com és l'Escola Valenciana, com són les oficines de promoció del valencià, com en el cas d'Imma o el cas de Carme Miquel també, que ve d'Escola Valenciana. Bé, eh, feta aquesta introducció, eh, comencem. Jo, des de l'aparició de, la, de la premsa eh, des de l'aparició de la premsa satírica en valencià i al segle XIX, fins al moment present, la llengua en els periòdics de paper ha estat la història d'un camí eh, de lluites individuals, eh, d'entrebancs, d'esperances, d'avanços i frustracions, de, re de repressions i de represes, d'anels de llibertat per una llengua normalitzada i de reivindicacions pel redessament de la cultura pròpia. Tots aquests components i d'altres han anat succeint-se en èpoques diferents i règims polítics en la premsa valenciana des dels darrers 200 anys, sense haver aconseguit encara un mercat normalitzat de lectors i una adequada visibilitat. La primera premsa en valencià naix després de la Constitució de Cádiz de 1812 i és satírica. És una premsa defensora o detractora de l'estat liberal, de la revolució liberal, i la primera capçalera que arrenca és eh, Saro Perrengue i el doctor Cudol, de 1813. De 1813. I aquesta la seguiren al llarg de la centúria, un llarg seguici de capçaleres, eh, com la Ronda del Botoni, el Mole, la Donsaina, el Sant Martí i d'altres més és una premsa alguna il·lustració és una premsa eh, que va trobar nombrosos entrebans amb tota la història de la premsa en València règims democràtics, règims de fonamentalment no? eh, amb dificultats, sobretot arrenca amb les dificultats d'emprar una llengua minoritària sense estat, no tindre un model estable de llengua literària cosa que serà sols possible a partir de les normes de Castelló del 32 la repressió constant de, de, dels governs liberals amb multes, eh, segrestos, tancaments de publicacions, inclús de, de directors i, sobretot, el PS té una premsa, una premsa diària d'informació en castellà consolidada en les grans ciutats del país des de l'aparició del diari de València en 1790. La premsa satírica perviurà al llarg de tota la centúria i també és una premsa política perquè s'alinea a les faccions en confrontació. Prensa amb posicions republicanes com la Xitxarra de Sueca o l'Imparcial, que s'edita en 1869, però també conservadora com el Sant Martí. Rellevant fou també la premsa carlista, seguida pels llauradors valencianoparlants. Cal dir que la premsa satírica va tindre també un gran públic fidel de les classes populars urbanes. No? La Renaixença no aporta cap canvi significatiu perquè fa la tipologia de publicacions, dominarà encara el gènere satíric, però comença a forçar-se a partir d'ara, a veure si apareix, bé, bueno, aquesta no, encara no, encara no, però comença a forçar-se a partir d'ara una premsa literària i cultural, i encara que tampoc va sortir un periòdic capaç d'unir autors ideals renaixentistes. Teodor Llorente no ho feu perquè la seva tasca periodística, ho feu en castellà com a director de les províncies, i el pas més decisiu el feu Constantí Llombard amb la creació de la revista L'Horrat Penat el 1884. Tanmateix, aquest exemple no va ser emulat per altres col·lectius, ni tampoc va sorgir en la Renaixença cap diari en llengua pròpia, com sí que va ocórrer a Catalunya, amb capçaleres com la Renaixença o la veu de Catalunya. Llombard també impulsà en 1877 revistes satíriques com el Pare Mulet o l'Ou Solt, impregnades del seu ideal republicà. Durant l'últim terç del segle XIX hi va haver també una nova eclosió de premsa satèrica, perquè una vintena de revistes aproximadament. La més reixida fou la Traca, eh, dirigida en la seva primera època per Manuel Lluc Soler entre 1884 i el 92, amb una línia antimonàrquica, antiliberal i una visió descentralitzadora federal. En conclusió, en el 800, entre 1813 i 1898, la premsa en valencià arribarà a tindre 99 capçaleres, segons la classificació que ha fet el meu company i amic Francesc Andreu Martínez Gallego dins del primer volum del Catàleg Històric General de la premsa en català. Però és una premsa efímera, fluctuant i molt castigada per la repressió del poder en les dues primeres dècades del segle XX arrela arregla la premsa cultural i política lligada al valencianisme polític i a la generació d'escriptors de 1909. En aquesta línia es mouen, per exemple, el crit valencià, el poble valencià, pàtria nova, eh, el crit de la muntanya i d'altres més. Durant la Segona República, la premsa en valencià experimentarà una embrancida. El més significatiu és la reaparició... I ara sí? Ara sí? Ara sí. La reaparició de la traca ara dirigida eh, per eh, Vicent Miquel Carceller. L'única i primera publicació de masses que tindrà el periodisme en valencià al llarg de la seva història, perquè arribarà a tindre una tirada en 1933 de 500.000 exemplars setmanals, ja que es venia també en altres ciutats d'Espanya en un format o en una versió traduïda al castellà. L'èxit de la traca, diu Antonio Laguna, radica en el format tabloi de la revista la incorporació de la vinyeta d'humor i també la combinació de, sà, de sàtira, d'erotisme, anticlericalisme i antimonarquisme. Poders factis com la monarquia, l'Església, l'exèrcit, especialment els generals que hi poden, el Llano i Franco, que tenim en la imatge, van quedar ridiculeixats per aquesta capçalera, crítica mordaç que li va costar la vida al director que va ser afusellat en 1940. D'aquest passat esplendorós, de la premsa satírica, hi ha actualment a València dues magnífiques exposicions obertes fins, al, fins a gener, que encara es poden veure. Una és la traca, la transgressió de la norma d'Antonio Laguna i Francesc Martínez Gallego, que està en la nau, i l'altra és Prensa satírica i cultura popular valenciana d'escoloquies a la cibersàtira, coordinada per Enric Nogués, que està en la Biblioteca Valenciana. Dos recorreguts molt visuals i didàctics per un dels gèneres de la premsa en valencià, el satíric, que més èxit, més difusió i més acceptació popular va tindre fins a la Guerra Civil. Així mateix, en la República va ressorgir la premsa cultural, amb títols com la taula de les lletres valencianes, taula de lletres valencianes, perdó, Avant, El Camí, Acció Valenciana, Prova, Acció, La República de les Lletres i moltes altres més. Una premsa que naix unida a la generació d'escriptors de 1930, que mostra una clara voluntat de normalitzar la llengua en l'àmbit de la cultura i també de normativitzar l'ortografia valenciana per treure-la de l'estat caòtic ortogràfic en què es trobava. La primera iniciativa en aquesta línia correspon... Anem a passar... Així si en tenim unes quantes. Correspon a Taula de Lletres Valencianes, que s'edita entre 1927 i 1930. L'esforç d'aquesta publicació continua després per la Societat Castellonenca de Cultura dona lloc a la signatura de les normes de Castelló del 32, que serà emparada per la majoria de les publicacions valencianistes de l'època. En la República també assistim a l'aparició de l'Hora, que no vos sonarà. L'Hora va ser l'únic diari d'informació en valencià en tota la història de la premsa valenciana i va sortir només tres dies, de juny del 1936. El rotatiu, segons diu Josep Lluís Gómez Montpart, va tancar a causa de l'escassa consciència nacional existent en l'època i per la manca de mitjans. Sí, tres dies, tres dies. Molt poquet. No? Sí, molt poquet. Bé, eh, durant el franquisme, la premsa en valencià viu assetjada entre la resistència cultural i la repressió. Entre 1940 i 1971, el franquisme va tallar de soca real els avanços del valencianisme republicà i no s'edita pràcticament premsa en valencià, a causa, sobretot, de la gran forta repressió que reberen els valencianistes republicans, molts que s'exilien a l'exterior i, sobretot, per la cruenta repressió interna. La identitat valenciana quedarà, quedarà deconstruïda per l'escola, l'escola nacional, que deien, i la cadena de ràdio i premsa del moviment, la qual oculta, difumina o manipula els sediments, valencians eh, identitaris de base lingüística catalana. És una premsa d'un sol signe i provincial. El territori roman enquarterat per un provincialisme informatiu espanyolista que evapora qualsevol indici de valencian... valencianitat. Diaris com Informació, Levante, Mediterrani, Jornada o La Verdad van ser els líders de la premsa diària en l'època. I en aquesta premsa sols tindrà cabuda Eh, el sano regionalisme que deien en l'època, és a dir, una visió folclorissant dels elements valencians i la història nostra, la valenciana, integrada dins de l'antiga corona d'Aragó, quedarà diluïda o subordinada eh, amb el passat gloriós de Castella. La instrumentalització franquista de la cultura autòctona, com afirma Santi Vallès, forjarà una farsa personalitat valenciana basada en l'exactació folclòrica, Sols romandran alguns nuclis valencianistes, com el Rat Penat o el Centre de Cultura Valenciana, tolerats pel ràxim pel seu conservadorisme. La culturació i la castellanització acelerada comencen a veure's ara com una amenaça per a la supervivència de la llengua i en alguns cercles intel·lectuals que s'enceta un camí de recuperació i contestació cultural. Comença un camí en 1999, per exemple, comencen els cursos de valencià amb valencià unitari del l'Horrat Penat, en 1950 es publica la gramàtica valenciana de Sánchez Guarner, apareixen les editorials Torre en valencià, no? que editen llibres en valencià, Torres i Cani de Terci Quatre, i la literatura comença a recuperar-se lentament de la mà de Joan Fuster, Enric Valor, Vicent Andrés Estellés, el mateix Sánchez Guarner, Joan Baix, Lluís Alpera o Rodolf Sidera, entre altres. Igualment la premsa en valencià comença a reviscular, premsa en valencià en castellà, és una premsa bilingüe, no? Amb la revista Esclat, que és una revista literària fundada en el 48 per Xavier Casp i Miquel Adelert, així com les revistes culturals Icània, que les tenim així en la imatge, impulsada per Nicolau Petimitiu o València Cultural dirigida per Vicent Badia o la revista Gorg, eh, editada per Joan Senent Tanaya. Aquestes publicacions acabaran tancant a causa de la censura i la pressió del règim. Però també cal dir però també cal dir que en els anys 60 comença també una nova redefinició del valencianisme i la figura clau és Joan Fuster. La seva obra més influent, com sabem, nosaltres valencians, ha estat una curada reflexió sobre el conjunt de realitats històriques, polítiques i socials valencianes. Fuster proposa la reconstrucció nacional del País Valencià dins territoris de parla catalana, els països catalans, terme que ell mateix popularitza i en el seu conjunt de la seva obra reafirma històricament la catalanitat lingüística i cultural del País Valencià, almenys les comarques valencià o català no parlants, i reivindica una projecció de futur d'aquests territoris. L'obra de Fuster reorientarà tota una generació i conscienciarà en la formulació d'un nacionalisme d'esquerres. Això ho so, vaig a veure. I a partir de nosaltres, els valencians, assistim a l'agonia del valencianisme de preguerra i a l'aparició d'un nou valencianisme assumit per l'esquerra antifranquista. A més del paper ideològic de Fuster, cal destacar també el d'altres valencianistes, com el mateix Sánchez Guarner, en la influència del nacionalisme de Catalunya o la influència de la revista Serra d'Or, editada per l'abadia de Montserrat, o també el mestratge de professors nascuts al principal que impartixen al eh, Principat que impartissin classes a la Universitat de València, com el mateix Joan Reglà, Emili Giral, Miquel Dols, Josep Fontana o Ernest Lluc. Si Cània, Eh, editada per Nicolau Primitiu Gómez Serrano, eh, edita entre el 58 i el 59, i València Cultural, que la tenim així també, dirigida per Vicent Badia, editada entre 1960 i 64, escrites en castellà valencià, aporten un balanç positiu en la recuperació de la consciència valenciana, però encara encarnen un valencianisme tradicional de preguerra, un valencianisme en el qual el País Valencià està escrit a Espanya i sols pot mantenir llaços d'unió amb Catalunya i Balears amb allò referent a la llengua i cultura. Aquest pas cap al nacionalisme fusterià més atrevit, a anar més enllà de la llengua i la cultura, el donarà la revista GORC, fundada per Joan Senent Anaya, i que s'editarà entre el 69 i el 72 i si arribarà a tindre 29 números amb tiratges de fins a 8.000 exemplars i fins a 120 col·laboradors. Gorg, amb comentaris i fragments bibliogràfics, perquè és una revista bibliogràfica, va donar a conèixer les obres d'autors destacats del pensament europeu, americà i de la cultura catalana del moment. Va informar d'obres d'història, de llengua, de cultura i va estar coordinada per Enric Valor i per Josep Maria Soriano Besó, Fueu el primer focus periodístic de, del nou valencianisme fusterià i com tant destacats o minors també del valencianisme cultural de preguerra com el mateix Sánchez Guarner, Fuster, eh, Josep Maria Caldevila, Josep Maria Llombart o Josep Xiner. El pensament teòric de Fuster gravitarà sobre, de, sobre aquesta revista. Estarà present no sols en els articles que signarà el propi Fuster, sinó en la influència que a través de la seva obra impregnarà en els col·laboradors de la revista. Torno a repetir, més de 120 col·laboradors. La vida de Gord coincideix amb el naixement del valencianisme d'esquerres on provenen bastants dels seus col·laboradors. Persones que treballaren clandestinament en la lluita antifranquista, com per exemple del PSPB, eh, o el Partit Socialista Valencià també, PSANC, Germania Socialista o la Unió Democràtica del País Valencià, que ja assumeixen el nou valencianisme. Els col·laboradors que deixen més petja en Gorg són Vicent Soler, Josep Vicent Marquès, Celia Morós, Alfons Cucó, Beatriz Sibera, Jesús Suguet, Tomàs Llorenç, Rafa Ventura Melià, Ricardo Blasco i un llarg seguici de persones del món de la cultura i, de, i del periodisme que eh, assentaran les primeres eh, bases de lo que serà la premsa de la transició. Gorg eh, va ser realment un experiment comunicatiu eh, nou i modern i atrevit també per a l'època, perquè tindrà la gossa dia de reivindicar la normalització del valencià en tots els àmbits de la societat, incloent l'església també, que està molt tancada també al tema. Aquesta línia, evidentment, va molestar al règim i en juny de 1971 va encetar un expedient per a tancar la revista. Acusada, fixeu-vos, de tindre un acentuat caràcter regionalista, de ser un òrgano d'informació tendenciosa i de gran peligrositat, una revista cultural i de tindre un marcador caràcter valencianista més ben catalanista. Això deia el Ministeri, però Senent no es resignar i iniciar un contenciós administratiu amb el Ministeri que durarà fins a 1975, però inevitablement la revista es tancarà en abril del, 70, del 72 ja. En març del 75 el Tribunal Suprem el que fa és ratificar el tancament i li dona la raó al govern per haver fet aquesta gran bona obra, entre cometes. En fi però cal dir que Senem va deixar, eh, va perdre la batalla, però va deixar escrit un capítol de dignitat, de valentia, de lluita pels drets nacionals del poble valencià, com també la gent que participà en la premsa clandestina dels últims anys del de franquisme, que com assenyala Francesc Pérez Moragón també va ser molt activa i s'editaren moltes revistes en valencià, com per exemple Lluita o Esquerra del Partit Socialista o La Veu del Camp del Partit Comunista, o la fuita del País Valencià de Nova Germania, entre moltes altres. Aquesta premsa clandestina i la revista Corc van deixar una estela brillant de, de col·laboradors en les revistes valencianistes de la transició i la democràcia. diguem que així estan les primeres llavors. No? Mirem ara com es desenvolupa la premsa en la represa democràtica entre 1976 i 1987 després del 75, el desmantellament del sistema repressor franquista, a poc a poc, no anar massa ràpid tampoc, va provocar una eclosió de nova premsa en valencià, nova premsa en valencià. El nou valencialisme, forxat a partir dels anys 60, confluix en la transició a la democràcia amb tres noves forces de vertebració identitària, el moviment autonomista, el comarcalisme i el municipalisme. Represa democràtica que va ser contaminada el regionalisme de tra populista conegut com blaverisme, defensor d'una inconsistència secessionisme lingüístic que dona lloc a l'anomenada Batalla de València entre 1976 i 1982. I en aquest context la premsa en valencià reprèn la seva histò tradició històrica i en l'aire amb força renovada en el llibre de premsa valencianista que ha comentat eh, Imma, hem pogut catalogar 120, 126 publicacions i d'aquestes 112 s'editen en transició i democràcia en els 12 primers anys que van de, del 76 al 87. I hem també pogut catalogar 18 tipus de diferents de publicacions periòdiques en valencià o també cal dir-ho bilingües que emplen la llengua autòctona com a element recuperador de la identitat. Afortunadament, 28 d'aquestes 112 revistes continuen publicant-se en 2016. Es tracta d'una nova premsa diferent a la produïda en la Primera República i temps anteriors, perquè abans de la guerra predominen sobretot les revistes de partit, la premsa satírica i les revistes culturals. Així ja tenim 18 modalitats diferents. No? El motiu central d'aquesta premsa és la difusió i informació d'idees tenint com a meta la normalització de la cultura i la llengua pròpia. D'ací que els models predominants siguen, per aquest ordre, revistes culturals, premsa de proximitat, revistes d'estudis locals i comarcals, eh, premsa política i publicacions literàries, i totes aquestes eh, representen el 60% de les capçaleres editades entre el 76 i el 87. El valencià està igual present en semanaris d'informació d'abast regional com Saó o El Temps, Eh, revistes de recerca i pensament i fins i tot en la premsa satírica que intenta recuperar-se, religiosa també, sindical, d'ensenyament, filologia i medi ambient. Premsa en valencià que tampoc ho va tindre fàcil en la transició, ja ha mort franco, com ho demostren els segrestos i denúncies de la revista Dos i Dos o la revista La Veu de Llíria, no? o les amenaces i demandes judicials de l'extrema dreta contra València Semanal, o els atacs a la papereria Vila on s'imprimien revistes valencianistes o els boicots d'alguns actes públics en els quals va participar la revista Saó o l'intent frustrat, fixeu-vos, del govern Adolfo Suárez de tancar la revista Generalitat editada ja en democràcia i en la Constitució vigent per la Diputació de València. S'intentà tancar per un govern, diguem-ne, ja democràtic, però fracassaren també, no? Allò més destacat d'aquesta premsa és que la immensa majoria de les revistes ja empren la normativa unitària de les normes de Castelló. El més del 95% utilitzen la llengua normativa unitària i adopten un discurs identitari compromès en el redreçament cultural i lingüístic, partint del nou valencianisme fusterià i, diguem, partint del fusterianisme i no d'acord totalment amb ell, perquè trobem en aquestes revistes un projecte, no trobem en aquestes revistes un projecte nacionalitari únic, ja que es mouen entre el fusterianisme clàssic, com podria ser la revista El Temps, la tercera via i el model estatuari estricte. Sols cinc d'aquestes capçaleres, que no arriben al 5%, assumixen el laberisme i el, el secessionisme lingüístic. Escolteu, vaig a veure un poquet, perquè Allò més destacat, continue. d'aquesta premsa és que eh, s'està articulant una nova premsa que serà la base de la premsa valenciana de l'actualitat. En els dos anys immediatament posteriors a la mort de Franco, el 76 i el 77, encara roman vigent la, la, la llei fraga del 66 i, i els centres de poder estan copats per franquistes. La premsa valenciana valencià ho té difícil. Tanmateix, en aquest període de dos anys apareixen set d'aquestes revistes que configuren el primer embrió de la premsa en valencià de la democràcia i que lluiten, i que lluiten contra el valencianisme imperant. En aquest grup per mitjani trobem les revistes Sao escrita íntegrament en valencià, o les bilingües dos i dos, i València Semanal, així com els periodis polítics Caldir, del Partit Comunista, o Acció, de la Unió Democràtica del País Valencià, o revistes culturals com l'Andana de l'Alcúdia, Quarres de Pego, Els Ports de Morella, i també la primera eh, premsa del món agrari valencià, Agricultura Xove i Camp Valencià, són les capçaleres. Aquesta última, Camp Valencià, editada per la Unió de Llauradors. No? Aquests periòdics es mouen en un ambient de desconfiança i d'hostilitat per part de les autoritats franquistes en un temps on encara era possible l'involucionisme. Una de les revistes imprescindibles per a conèixer la realitat política i cultural de la transició i la primera democràcia, i jo diria que fins al moment present, és la, la revista Saó escrita eh, íntegrament en valencià, fundada en juliol de 1976 per catòlics progressistes inspirats en l'oberturisme del Consell Vaticà II, als quals s'afegiren a partir d'octubre del 77 intel·lectuals i periodistes agnòstics nacionalistes que havien assumit el nou valencianisme fusterià. Cristians i esquerrans valencianistes una convergència que encara es manté 40 anys després, perquè Saó continua publicant-se. altra de les publicacions capdals va ser el Semanari València Semanal, tot i que utilitza més el castellà, però a partir del número 50, a petició dels lectors, empra en un 30-40% el valencià. Se van editar 120 en números entre el 77 i el 80, i repeteix un poquet l'estranya aliança també del 2 i 2 eh, entre el Partit Socialista del País Valencià i la Unió Democràtica eh, del País Valencià, diguem-ne la dreta i l'esquerra nacionalista del moment. No? Dos partits que volien guanyar influència en l'àmbit dels mitjans de comunicació. Eh, resumir un poc el tema, però direm que València Semanal, com diu Vicente Navarro i de Luján, aporta el germen d'un nacionalisme moderat, molt en consonància amb la procedència política dels seus fundadors. Com hem dit, era Ernest Sena, Mateu Fabregat, que era independent nacionalista, o Ernest Sena de la Unió Democràtica del País Valencià, o els socialistes Luis Guardiola i Francesc, Francisco Carrasco. Però ells volien eh, fer un, un, un periòdic plural que abraçara totes les corrents polítiques del moment i ho aconseguiren, fins al punt que en la seva redacció trobem periodistes de moltes ideologies que després han estat en grans mitjans d'informació com Salvador Barber, Ferran Velda, Rosa Solves, Emilia Bolinches, Pere Miquel Campos, Vicent Ventura, Miquel Àngel Villena, Jaime Millàs, Toni Mestre, Manuel Peris i escriptors com Rodolf Sidera, Jose Lluís Sidera, Enrique Cerdantato també com a periodista, un grapat de de personatges del món de la cultura i del periodisme. També va tindre vora 100 col·laboradors, primeres plumes o primeres espaces del periodisme i de la literatura i la cultura en valencià de la transició. València Semanal arriba inclús a tindre 4.000 exemplars i va mantenir una, de, una línia eh, molt clara de defensa de la democràcia i de l'autonomia i va tancar per inanició econòmica, eh, també per les pressions que va rebre per banda de la dreta o de l'extrema dreta de l'època, que no feia més que manar les xusgats, etc. No? Però sobretot ha deixat com a bagatge la millor escola de periodistes de la transició. La premsa en València també experimenta un creixement sobretot en els convulsos anys de la preautonomia valenciana, entre 1978 i el 82, ja mitjan la Constitució. Són anys d'efervescència democràtica, autonomista i cultural i ja comença a articular-se també el comarcalisme com a discurs polític i com a espai comunicatiu. Apareix també premsa local i comarcal, sobretot comarcal. No? La marxa cap a l'autonomia sembla imparable, malgrat la batalla de València i la lluita política entre la i el Partit Socialista del País Valencià al voltant dels símbols i la llengua. Passa un poquet. Sembla m'ha oblidat passar naixen eh, aleshores les primeres publicacions literàries després de la República i després de la, revista, de la revista Esclat. Apareixen en aquest període noves revistes, 55 noves revistes, fixeu-vos, no? en un període de 5 anys. Les primeres publicacions literàries, la transició, la revista Cairell i Lletres de Canvi, Comença també el seu camí, els quatre primers periòdics comarcals en valencià, la revista L'Horta, la veu de Llíria, Benicadell de la Vall de la Vallda, o la veu de Xàtiva en la seva primera època. I també modestes revistes d'informació local, culturals, com Trec d'Alba de Sueca, Vinaròs de El Diariet o l'Alcor Agüí, entre molts altres. No? Dins de la premsa de proximitat també destaca la revista Generalitat, que l'hem comentat, subtitulada Revista de les Comarques Valencianes, editada per la Diputació de València, eh, impulsada pel president Manuel Girona, entre 1980 i 1984, publicació bilingüe que impuls, impulsa des de l'administració provincial el fet comarcal, la normalització de la llengua, la cultura valenciana i el procés polític cap a l'autonomia. Elaborada per periodistes també professionals, té una plantilla fixa de tres redactors i més de 30 col·laboradors, molts d'ells procedents de València Semanal, arribar a tindre 2.000 exemplars. Generalitat Eh, va sofrir també un intent eh, de tancament. Li va aplicar al govern Suárez la llei Fraga de 1966, ja vigent la Constitució del, del 78. Fins al punt d'arribar a l'extrem, aquest intent de tancament, que el senador socialista Alfons Cucó va elevar una dura protesta al Senat eh, contra l'expedient de cancel·lació que al final van entendre una miqueta de sentit comú o de triat i eh, ho anul·laren, no? passaren del tema, no? Altra novetat és l'aparició eh, de les revistes, eh, bueno, si tenim saó, amb la seva primera redacció del Josep Antoni Comès i Vicent Ventura i la fusió d'esquerrans eh, nacionalistes i catòlics progressistes amb l'atorgament dels Premis Llibertat d'Expressió que li dona la Unió de Periodistes Valencians. Sí. Altra novetat eh, és l'aparició de la revista eh, L'Espill eh, i la revista Trellat, l'espi fundada per Joan Fuster, al voltant de les quals s'apleguen escriptors i eh, intel·lectuals protagonistes de la repressa cultural i també la primera premsa o les primeres revistes d'investigació local i comarcals, com la, eh, la presa de la costera, la, la, la clossa de Xirivella, Ullal de Gandia, i moltes altres més que iniciaren una embrancida de revistes d'investigació que actualment han arribat fins a tindre fins a 30 revistes en el País Valencià. No? Guaita, del Centre d'Estudis Alfons de Vell de Gandia, quadres d'investigació de la CUA, Sanals de l'IDECO i moltes altres més. També eh, al voltant de, del grup eh, situat en 3 i 4 i al voltant del Liceu Climent, es donen els praus decisius per a editar el bolletí Acció Cultural del País Valencià, que va ser l'òrgan que catalitzà el nou valencianisme en els aplets el 9 d'octubre i el 25 d'abril durant la transició. I també eh, s'intenta recuperar l'entany popular centre satírica amb l'edició del Dàtil, de Gandia i el Corcó de Sueca, assistint també igualment a l'aparició de la primera premsa de l'ensenyament, com les revistes Aladre de Castelló i Allioli, del Sindicat de Treballadors d'Ensenyament del País Valencià i també el naixement de la primera premsa ecologista valenciana en València, les revistes Amic de, Amics de l'Horta i la revista Casa Verda d'Acció Ecologista Gro, que ara continua editant-se en versió digital. No? A més, continuen apareixent revistes d'estudis locals, no vaig anomenar capçaleres perquè ja n'he dit moltes, no? però també eh, premsa catòlica progressista a més de saó, la paraula cristiana, o Rente de València o la fulla de l'olivar de la Quas. I també, com a contrapunt, apareix també la primera premsa del blaverisme, les revistes Murta i Som, Llum i Claretat, o el cri del palleter, secessionistes i minoritàries en un món de la premsa hegemonitzat per l'esquerra. Aprovar l'Estatut d'Autonomia s'inicia en una nova etapa de la legislatura entre 1983 i 1987, amb l'aprovació també de la llei d'ús i ensenyament del valencià, però que apenes té incidència a l'empresa en, en valencià. Assistim ara a una fase de major professionalització de la premsa, desapareixen la majoria de les capçaleres que apareixen en la transició i, de fet, eh, però també hi a la llum 40 noves capçaleres. No? Podem dir que en el 87 s'editaven aproximadament 50 capçaleres en valencià. Apareixen també publicacions promocionades per la mateixa administració autonòmica com papers d'educació, i eh, això també va ser un gran avanç, que l'administració pública doncs, també es eh, a imprimir llibres en eh, premsa en valencià. No? La principal novetat del període, com veieu en la imatge, és l'aparició en 1984 del Semanari del Temps, fundat per el seu Climent. Així tenim també una foto de la primera redacció amb Vicent Partal en primera eh, línia, que el tenim així com a convidat, com han passat els, han passat els anys 900. No? Bé, una revista que va rebre el suport de Joan Fuster, Vicent Ventura, Joan Francesc Mira i que es convertirà en el símbol del periodisme del nou valencianisme fusterià. Sau i el temps seran de les poques publicacions que aconseguissin superar molts entrebancs i sobreviure a un ecosistema d'informatiu dominat pels mitjans en castellà, fins a arribar a convertir-se actualment en un i al llarg d'aquests últims 30 anys en les revistes nacionalistes més emblemàtiques i més representatives. Del temps podien dir moltes coses, no? però allò més singular que el diferència de la resta de, de publicacions en valencià és la voluntat d'estructurar un espai de comunicació en tota l'àrea lingüística catalana, amb redaccions a València, Barcelona i Palma. El temps ha sigut també una fita històrica en la història del periodisme valencià, va eixir 50 anys després de la desaparició del setmanari del camí de la república. En un primer moment i fins a l'època actual s'ha envoltat també d'una nòmina de col·laboradors formada per escritors, periodistes intel·lectuals eh, més rellevants de l'àmbit de la nostra cultura, no? fet que li ha donat qualitat, prestigi i a més de fidelitzar lectors en tot eh, l'àmbit lingüístic. En els primers anys de l'autonomia naixen també revistes de còmic infantil com Camacuc o de recerca històrica com Afers. I també eh, hi ha una nova empenta en els anys 80 de les revistes d'investigació locals i comarcals, Sant Reia de la Baix, del Baix Menalopó, Lauro de Lídia, Alba de la Vall d'Albaida i moltes altres més, a banda també de moltes revistes locals i culturals, premsa local i comarcal, com la crònica d'Ontinyent, que es convertirà fins a 2009, malauradament ha tancat aquest diari, però s'edita entre el 87 i el 2009, serà la capçalera més emblemàtica de la premsa comarcal en Valencià. De la mateixa manera, també hi ha altre intent de revifar, a veure si apareixen per aquí algunes revistes, bueno, de revifar l'antany gloriosa premsa satèrica valenciana amb el port de l'Ota, engaviat que, que el tenim així, nacionalista, atea i irreverent. I també, com a conseqüència de la recuperació de la literatura en valencià, sorgissin noves revistes literàries promogudes per associacions culturals com la revista Cairell o Daïna, l'Aigua d'Ols de la Marina Alta, Passadís de Benicarló, Elips de Gandia, etc. O revistes especialitzades també editades per institucions com Badlia de la Diputació de València o Cap Lletra de la Universitat de València. La premsa en valencià, anem a veure si en veig amb algunes, Sí, així tenim algunes representatives de la premsa literària. Sí, l'hora baixa, que no l'havíem dit, no? La premsa en València d'aquest any representa un viu exemple del que s'anomena periodisme popular. És una premsa impulsada per la societat civil, que no és majoritàriament una premsa professionalitzada ni en les redaccions ni a nivell empresarial. La majoria de revistes busquen més la difusió d'idees, agitació cívica, i cobrir almenys les despeses econòmiques. No? Darrere d'aquestes revistes no està la burgesia ni les grans empreses solvents. Són col·lectius culturals, ciutadans, professors, artistes, partits polítics, líders veïnals, molts dels quals protagonistes de la lluita antifranquista i del valencianisme. Són revistes on predomina un voluntarisme periodístic. Anem a veure unes quantes més. Bé, bueno, així tenim l'Ia Terllat, la fundació de la revista Espill, amb Fuster en primer pla, són revistes on predomina el voluntarisme periodístic amb tiratges i sistemes de distribució molt reduïts. De fet, el 53% d'aquestes publicacions són gestionades per associacions o partits, un 22% per institucions públiques i sols un 23% per empreses privades, no? que és la premsa d'informació. Es tracta d'una premsa minifundista, fluctuant també en el mercat, que tot i ser eh, no ser un model hegemònic en el sistema comunitiu valencià, dominat per la premsa en castellà, tindrà una certa influència, sobretot en àmbits universitaris, l'esquerra política, el món de la cultura i de l'ensenyament i els sindicats d'esquerra. No? Els factors explicats abans, bueno, vaig a passar alguna més, que per així tenim algunes polítiques, eh, com causa, la causa del poble, del moviment comunista del País Valencià, o cal dir del Partit Comunista, o del PSAM, i algunes especialitzades de temàtica diversa la revista Generalitat, la premsa comarcal i algunes locals. No? Anem a la comarcal. Bé, Són, eh, estos, eh, element de que manifesta de, de fet la, la feblesa d'aquesta premsa és la periodicitat. No? Eh, des de la transició fins al moment actual, eh, aquesta premsa no ha aconseguit editar premsa diària, en llengua pròpia. I allò més destacable, com hem dit, és que la meitat de les revistes tenen una eixida irregular, no? mentre que les de menor periodicitat, bimestrals i anuals, sumen el 21%. Anem a veure-ho veure així, perquè així s'explicarà millor. Ara en veurem algunes més. No? La periodicitat, el 53% irregular. No? O sí. Molt bé, doncs vaig acabar, eh, bueno, passe, també vaig explicar un poquet eh, en les il·lustracions perquè estan ja marcats el temps i tinc molt encara que comptar, però bueno. Després també les fórmules de finançament indiquen que també se repetix en la premsa actual després dels 87, no? Són fórmules, diguem-ne, finançades majoritàriament per institucions públiques, partits polítics, premsa d'informació, en tenim poqueta, no? premsa editada per empreses privades, són també publicacions que no tenen tirades molt a, a grans, eh, oscil·len entre 1.000 i 2.000 exemplars, llevat d'algunes excepcions com el Semanari del Temps, que en el 87 supera els 10.000 exemplars. No? Bé, anem avançant un poquet per a veure alguna cosa també més eh, i la duració de les publicacions. Són publicacions efímeres, és, diguem-ne, eh, el paradigma que ha dominat la premsa en valencià al llarg de la seva història. No? Bé, eh, després del 87 tenim eh, molta dificultat per consolidar un mercat eh, de lectors i de eh, publicitat, no? malgrat la llei d'ensenyament d'ús i valencià, que no ha tingut cap influència o ha millorat la situació de la premsa en valencià. Dos dades per a que vegeu com estava la situació fins a moments molt recents. L'any 2004, sols el 9% de la població valenciana majors de 15 anys llegia regularment premsa en valencià. L'any 2010 s'editaven 103 publicacions en valencià d'informació i especialitzades de temàtica diversa, de les quals sols 23 publicacions eren d'informació local, comarcal, regional o nacional, sols 23, la resta era premsa especialitzada. No? Premsa especialitzada que n'hi ha que dir que és el punt fort de la premsa en valencià que arribar a tindre en alguns moments eh, 36 publicacions en 2010 amb més de 250.000 exemplars de tirada d'aixida. En revistes com Caramella, Crònica de Vinaròs, bueno, vaig a ficar-ne algunes si es veuen i jo crec que serà més eh, significatiu. No? Bé, així tenim un poquet les tirades que tirava la premsa en valencià en 2010 que vegeu que no no és molt, és 450.000 eh, exemplars de tirada eixida en premsa de periodicitat no diària no és molt. Pensem que aquest eh, mateix any la premsa diària en castellà, les 18 principals capçaleres, tiraven vora 700.000 exemplars al dia, quan la premsa encara no tenia la crisi que ha patit actualment. Premsa que des de 2008 cap a en València ha experimentat una forta crisi. D'aquestes 103 cap, capçaleres que nomenem, n'han tancat més de 30 aproximadament a causa de la crisi que pateix la premsa en general amb una davallada espectacular de lectors i de, i de tiratges i també doncs, per la política lingüística que també un poc de sí diria jo que s'ha practicat contra el valencià en els últims 20 anys per banda de la, de la Generalitat valenciana. El futur de la llengua en paper no està escrit el tenim que escriure les joves generacions de periodistes i les noves eh, generacions eh, que vull escriure eh, en valencià. Dir que eh, des de la Generalitat s'haurien d'impulsar més polítiques comunicatives. Està molt bé la línia d'ajudes que s'ha donat a la premsa en valencià. Més de 600.000 o ara no recordo els euros que s'han donat a la premsa en valencià, però bé, bueno, més de una quantitat prou elevada, no sé si són 250.000 euros, i per primera vegada també eh, s'ha aconseguit que la premsa en castellà, com el Levante i altres eh, capçaleres, edite també en valencià, el qual és un gran avanç. Jo sé que dir això tinc grans detractors, però jo crec que també és bo que la premsa de gran difusió tinga el valencià present. Jo dir, eh, finalment acabi amb una reflexió del professor Josep Gifreu, perquè no tinc més temps per a coses, no? perquè també volia comentar un poquet ràpidament, bé, bueno, passem algunes capçaleres i acabe dient també la premsa digital, eh, que és la que ha sorgit últimament, no és tampoc tan majoritària en el sistema de, de, de mitjans digitals del País Valencià. Amb dades de 2010, les últimes així més fiables, en la qual s'editaven vora 500 mitjans digitals en el País Valencià, sols 89 eren mitjans en valencià i sols 47 era premsa digital amb aquestes percentatges. És a dir, que tampoc estem per a tirar coets. Representa la premsa digital en època el 10% dels mitjans que s'editaven en valencià en, aquella, en aquell temps. Acabe dient una reflexió del professor Josep Xifreu quan afirma, quan es referís als mitjans en llengua pròpia de tot el territori lingüístic, eh, que diu que la plena normalització de l'idioma requereix disposar d'un espai de comunicació propi, políticament reconegut, socialment acceptat i funcionalment apte en tots els mitjans de comunicació existents. En tots. Unes condicions que encara no es donen al País Valencià. Els valencians i valencianes del futur, del present, tenim davant el repte de construir un espai de comunicació propi i la premsa, espere que no desaparegui, que van dient que el paper desapareixerà, no crec que sigui possible això, però fi, i la premsa de paper digital té un gran paper en aquesta vertebració cultural i e lingüística del País Valencià. Bé, bueno, vosaltres gràcies per la vostra assistència, tenia moltes coses més que contar, però bé, bueno, el temps és limitat. Mireu el llibre o els llibres i... i gràcies a tots i a totes. Sí, bueno, ya, es muy bueno, ¿no?